Molt bona nit a tothom. Benvinguts a la presentació de la lectura del pregó de la 166a edició de la Fira de la Candelera. Permeteu-me que em presenti. Soc el Lluís Posada, actor, amb més experiència com a actor de doblatge, locutor, rapsoda i veuetes vàries en general. Estic molt agraït al comitè organitzador per oferir-me la possibilitat de col·laborar en aquest acte. És tot un honor poder presentar com a pregoner d'avui a un actor amb majúscules, una persona vinculada molt directament a la nostra vila, entranyable i propera, i a la vegada amb una projecció enorme. En aquests moments és un dels primers espases dins del panorama cinematogràfic estatal. Però bé, anem a pams. Comencem. Abans de seguir, voldria que donéssim una cordial benvinguda a totes les autoritats que ens acompanyen en aquest acte. Donem la benvinguda a l'il·lustríssim senyor Joan Ramon Casals, alcalde de Molins de Rei, l'il·lustríssim senyor Joan Manuel Claveria, alcalde d'Espinelves, l'il·lustríssima senyora Mercè Esteve, alcaldessa de Begues, l'il·lustríssim senyor Isidre Sierra, alcalde de Sant Climent de Llobregat, el senyor Andreu Mata, portaveu del govern de l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts, en representació de la seva alcaldessa, el senyor Xavi Paz, primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Molins de Rei, el senyor Ramon Sánchez, regidor de Fira de l'Ajuntament de Molins de Rei, els portaveus dels grups municipals de l'Ajuntament de Molins de Rei, els membres del comitè executiu de la Fira de la Candelera, els membres de la Fundació Agrària, el senyor Jordi Martín, guanyador del concurs de cartells de la Fira de la Candelera, a tots els exregidors, a tots els expregoners, tant de la Fira de la Candelera com de la Festa Major, el jurat i participants del 19è Premi Clic de Fotografia Vila de Molins de Rei, a mossèn Xavier Aymeric, rector de la parròquia de Sant Miquel Arcàngel de Molins de Rei, a consellers i conselleres del Consell d'Infants de Molins de Rei i, com no, al nostre pregoner. Un aplaudiment per tots, sisplau. És per mi també una doble satisfacció ser avui aquí, perquè és l'any que es compleixen justament 20 anys que vaig arribar a Molins de Rei. Són imborrables en la meva memòria els primers impactes emocionals que vaig rebre, abans fins i tot de traslladar-me a viure definitivament aquí. Són moltes les experiències, però hi ha unes que marquen més que altres. Després de recuperar-te del xoc de conèixer un camell gegant que treu foc pels queixals i et persegueix com un posseït, descobreixes una fira de magnitud immensa que et deixa estabornit i fa que trobis resposta a moltes d'aquelles preguntes existencials que t'havies fet ja des de ben petit. Com per exemple, què vol dir que de veritat no hi cap ni una agulla en un lloc? Doncs sí. O com seria la invasió pacífica d'una vila? I tanta gent hi ha a Catalunya i part de l'estranger que hi caben tots aquí? I potser la més important, quants cotxes hi poden caber a dins de Molins de Rei? Quants misteris resolts quan vaig arribar aquí. Però no ens enganyem. Per arriscar-se a descriure amb èxit com és la Fira de la Candelera, cal ser d'una pasta especial i tenir una visió diferent. És per això que avui comptarem amb la col·laboració especial d'uns altres artistes convidats. El Consell d'Infants Municipal de Molins de Rei, creat el 2016 per obrir un espai de participació als representants més petits de la vila. Pels que encara no esteu al dia, sapigueu que aquest Consell el composen un total de 29 nens i nenes de 5è i 6è de primària, de les escoles de Molins de Rei, i és un òrgan consultiu de l'Ajuntament de Molins que permet que els infants puguin expressar les seves opinions i els seus interessos en tots aquells àmbits de la seva vida i del seu entorn, i conèixer i treballar els seus drets i deures. Tenim relleu generacional. Veiem què ens explica en aquest Consell d'Infants. Endavant vídeo, sisplau. Per mi la Fira de la Candelera és alegria perquè quan ve, doncs tu et sents molt alegre perquè dius, doncs mira, podrem anar a donar una volteta i podrà venir família o podrà venir amics. Per mi és una fira popular que es fa un cop a l'any i que hi ha molt negoci. És una fira que li dona molt d'ambient a Molins durant els dies que es fa. I és una excusa per sortir a passejar amb la família i t'ho passes molt bé. Una tradició com una festa que poden vindre persones de com tota Espanya. Per mi és molt divertit, no? Hi ha moltes parades, pots quedar amb els amics, amb les amigues, pots anar a fer una volta amb la família, és molt divertit. Per mi és comerç i economia per Molins de Rei. És una fira tradicional que fa molts anys que es fa i hi ha moltes paradetes i t'ho passes molt bé.
potser el que més m'agrada és l'ambient que hi ha, perquè ve gent d'arreu de Catalunya, llavors és un ambient diferent, perquè hi ha molta més gent. És passejar amb els meus amics i anar mirant les paradetes i tot. I el que més m'agrada són les activitats que fan, que les trobo molt divertides. A mi m'agrada més quan pots provar coses de les paradetes. Que hi ha unes paradetes on hi ha la gent del seu ofici, de la fusta i de ferro, i t'ensenyen doncs, com fan moltes coses amb fusta, amb ferro, i això m'agrada molt perquè et pots parar a veure. A mi m'agrada... No ho sé. No sé, potser que hi hagi tanta gent, perquè o sigui, t'agobies molt. Tot arreu on vas hi ha cua i quasi no pots passar pels carrers. Hi ha molta gent, m'agobio, i hi ha bastantes parades. On hi ha massa gent perquè a vegades està preta, no te'n puxen, i això no m'agrada gaire. Per això està el divendres, no? El que menys és que costa molt aparcar. Que dura molts pocs dies i no dona temps a gaudir-la. Els carrers que hi ha parades de roba i bueno, que això vaig uns dies vaig un dia en algunes tendes de roba i ja compro allà. Normalment no vaig a la Fira de la Candelera per comprar roba. Veus els cotxes per la vorera i tu dius, buah, no? Què estan fent aquí? I és perquè no hi ha lloc per aparcar. Una cosa que segur que no es pot solucionar és que hi hagi molta gent. I com estem en aquestes èpoques, d'on fa fred. Jo el portaria on hi ha les paradetes de formatges, perquè m'agraden molt. A les meves botigues on hi hagi coses que m'agraden molt, i també a les activitats que estiguin xules i que m'agradés també, a veure si a ell també li agraden. No sé, jo el duria tot arreu. Sí. I si li agrada molt la natura, a l'espai agrícola. El forn del costat del mercat, que fan uns pans artesans i que estan molt bons, que és que no pots resistir la temptació de comprar un. Increïble, quins nois tan espavilats i quantes veritats, com a punyos. Vull que penseu per un moment en tota la feinada que hi ha al darrere d'organitzar una fira com la Fira de la Candelera. Imagineu que ja estan tancant les paradetes i el dia següent ja es posen en marxa tot l'equip, comencen els brainstormings, les trobades, estudiar, pensar noves idees, reunions, mesos i mesos per preparar la següent. Vull que penseu això mentre crido, sisplau, que pugi a l'escenari el senyor Ramon Sánchez, regidor de Fira de l'Ajuntament de Molins de Rei. Ramon. Doncs comencem. Molt bé. Doncs vinga, bona nit. Alcalde, pregoner, autoritats, molinencs, molinenques, amics i amigues, benvinguts al pregó de la 166a edició de la Fira de la Candelera. Ja ho heu vist, la Fira de la Candelera és quelcom que impressiona, que no deixa indiferent a ningú. Els nens i nenes que apareixen en aquest vídeo són els membres del Consell d'Infants de Molins de Rei. Uns nanos que potser no són del tot conscients que això que veuen als carrers de la vila, un cap de setmana de començaments del mes de febrer, va començar fa ni més ni menys que 166 anys. Això vol dir que durant 7 generacions, persones molt implicades de Molins de Rei han treballat per millorar any a any la Fira de la Candelera, fins a situar-nos al punt que som avui, el 27 de gener de 2017. Teníem molt d'interès en saber quina imatge de la fira tenien els molinencs i molinenques més joves. Volíem saber quins sentiments els despertava la fira, què valoraven
i què no els agradava. Volíem escoltar la seva veu, i encara més, per nosaltres, important, fer-la pública, alçar-la. Massa sovint hem prescindit d'una opinió tan valuosa i sincera com la dels més petits. Però l'Ajuntament, amb la creació del Consell d'Infants, ha decidit canviar aquesta situació i començar a tenir en compte les persones que d'aquí a no tants anys estaran prenent decisions com les que ara ens toca prendre a nosaltres. Però no tinc cap dubte que de les cares que avui veurem en aquests vídeos en sortiran persones que seran rellevants en la història de la nostra vila. Però perquè a aquestes persones els arribi una fira dinàmica, atractiva i espectacular, és important aixecar la mirada i imaginar-se com ha de ser la Candelera els propers anys. Seria massa fàcil caure en l'autocomplaença, de satisfer-nos mirant els excel·lents resultats que la fira dona a la vila, als expositors i als visitants. No és suficient. La Fira de Candelera no pot organitzar-se per inèrcia, simplement perquè portem més d'un segle i mig fent-la. Hem de pensar com volem que sigui la fira dels propers anys i ho farem. Com a regidor de fira, entenc que és la meva responsabilitat no només garantir l'èxit organitzatiu de l'edició d'enguany, sinó buscar fórmules que li donin una nova embranzida encara més potent. M'agradarà escoltar aportacions ben variades i qualificades que enriqueixin el debat i la proposta de futur que hauríem de treballar. Però vull començar fent una primera aportació en forma de reflexions inicials i personals sobre la fira que tenim i la que penso que podríem tenir. La Fira de la Candelera és extraordinària, estem d'acord, però és massa curta. Ho diuen fins i tot els nens i nenes del Consell d'Infants. Ens juguem tot l'esforç d'un any en un cap de setmana, concentrant les activitats i la comunicació en pràcticament 3 dies. Per tant, un primer concepte que penso que cal abordar és la desestacionalització de la fira. Crec que seria positiu que el calendari d'activitats de la Candelera anés més enllà del febrer, encara que, lògicament, els plats forts que servim, els servim quan toca, en aquestes dates, precisament en les que estem. Disposar d'una programació d'activitats de la Candelera al llarg de l'any permetria mantenir viu l'interès i el record per la fira durant més temps i promocionar millor Molins de Rei arreu. Però això no es pot fer sense una marca. Crec sincerament que tenim un gran producte, però que no va acompanyat d'una marca, d'una imatge consolidada i que es pugui recordar fàcilment per part de tots els visitants. Disposar d'una marca ens permetria potenciar activitats, superar el nostre àmbit d'influència en el que portem anys instal·lats, atreure més visitants i expositors i, per extensió, dinamitzar l'economia local. És, sens dubte, un altre dels aspectes sobre els que caldria reflexionar. Podria continuar amb altres idees que em volten pel cap amb l'únic objectiu de millorar la fira, però entenc que aquest no és el lloc per tenir aquest debat. Per tant, convido a tothom i sobretot a les persones implicades en el comerç local, al teixit productiu i a tots els grups polítics que estem representants a l'Ajuntament a participar constructivament d'aquesta reflexió per fixar la direcció que ha d'emprendre la fira en els propers anys. Perquè la fira no és d'un regidor, és de tots. La fira és molinenca. En aquest sentit, vull aprofitar el pregó d'avui per anunciar que ja hem contactat amb la Diputació de Barcelona per treballar conjuntament un pla estratègic per la fira. Ha de ser un document que, partint de la situació actual, ens permeti definir nous objectius per posicionar millor la Candelera en el mercat, per vendre-la millor i perquè encara sigui més profitosa per Molins de Rei i per tota la gent que d'una manera o altra hi participa. De fet, en els darrers mesos, jo mateix, com a regidor de fira i altres persones de l'Ajuntament, ja hem estat visitant altres fires importants de Catalunya per prendre noves fórmules
per millorar el format i per captar idees inspiradores. Perquè no per ser la fira més gran i amb més edicions consecutives del nostre país vol dir que tinguem l'èxit assegurat pels propers anys. Simplement vol dir que tenim més pressió i més exigència que qualsevol altra per oferir un producte a l'alçada de la nostra història. Fruit d'aquesta feina de prospecció, hem decidit que la Candelera pot ser també un excel·lent aparador per promocionar altres fires que destaquen per la seva qualitat. Per aquest motiu, a partir d'aquest any, tindrem una fira convidada a cada edició, amb un stand i una presència rellevant. I per iniciar aquest acte, aquest cicle, hem convidat a la Fira de l'Avet d'Espinelves, una fira que té els seus orígens en el fruit de la terra i que any rere any es va fent gran introduint novetats i que situa el nom d'Espinelves en el calendari de referència imprescindible abans de Nadal. Perquè us feu una idea de la importància d'Espinelves, és una població que no arriba als 200 habitants, però durant la fira s'estima que acull a més de 80.000 persones. Alcalde d'Espinelves, quin esforç i quanta feina hi ha al darrere. Felicitats. Per tot això, us mereixeu ser la primera fira convidada de la 166a Fira de la Candelera. I no és l'única novetat d'enguany. Vull destacar el trasllat dels tastos a la Sala Gòtica, un entorn molt més indicat i amb més capacitat per una de les activitats que per la seva qualitat té encara molt marge de creixement. Així mateix, també us convido a descobrir la Fira Kids, on la farem a la plaça del Palau, un espai on els infants podran experimentar a petita escala com es viu la Fira de la Candelera des de la vessant agrícola, comercial i d'artesania a través de diferents activitats dinamitzades. I estrenem també nova pàgina web. Enguany hem apostat per canviar el nostre principal aparador, per renovar-lo i modernitzar-lo, per millorar-ne l'aspecte i la usabilitat. Us convidem a que entreu des de qualsevol dispositiu i comproveu la nova imatge de la fira a internet. Les novetats no s'acaben aquí, però tampoc vull que la meva intervenció s'allargui ni que s'esvaeixi l'efecte sorpresa. Per tant, la resta de coses que hem preparat haureu de sortir al carrer i trobar-les. Haureu d'estar amb els ulls ben oberts per constatar com continuem evolucionant i millorant i com pensem a curt, mig i llarg termini per convertir la Fira de la Candelera en l'experiència col·lectiva més increïble que mai es pugui viure a la nostra vila. I no es podem oblidar del pregoner. Enguany hem optat per en Carra Lejalde, un pregoner basc. El Carra és un actor molt conegut, que entre d'altres premis té l'honor d'haver guanyat dues vegades el Goya al millor intèrpret masculí. Però l'hem triat perquè és un molinenc d'adopció, un molinenc que ja fa 17 anys que ens acompanya i un molinenc que sempre que té ocasió promociona la nostra vila allà on va. No vull acabar sense agrair l'enorme esforç de tothom que empenya amb força i tenacitat perquè aquesta fira sigui un èxit. Són moltes les persones que d'una manera o una altra s'impliquen en l'organització i el desenvolupament de la Candelera, i el seu esforç és l'ingredient principal de la nostra recepta, una recepta que en els propers anys guanyarà en complexitat i exigència, però que estic segur que encara agradarà molt més. La 166a Fira de la Candelera ja ha arribat. Us convido i us animo a que la degusteu amb tota la intensitat que us sigui possible. Us convido també a que us fireu. Per tant, molt bona fira a tothom. Moltes gràcies. Demanem, sisplau, a l'il·lustríssim senyor Joan Manuel Claveria, alcalde d'Espinelves, que puja a l'escenari. Moltes gràcies. Hola, molt bona nit a tothom. Abans de començar, demano disculpes per si en algun moment m'entrebanco una mica al parlar.
No estic acostumat a fer-ho davant de tanta gent i fa una certa impressió. Penseu que a Espinelves, quan parlo, com a molt són 20-30 persones. O sigui que demano disculpes abans de començar. Ara sí, començo. Molt bona nit a tothom. En primer lloc, agrair-vos que la Fira de l'Avet d'Espinelves hagi estat la primera fira convidada per la vostra organització. Per a nosaltres, un petit poble de 210 habitants, és un honor ser avui aquí entre vosaltres. En nom de tots els espinelvencs i espinelvenques, moltes gràcies. Permeteu-me que us expliqui una mica com va començar la Fira de l'Avet d'Espinelves. Ara fa 36 anys, un grup de joves del poble, doncs que ara ja no ho són tant, van decidir, aprofitant un cap de setmana del mes de desembre, de fer dues o tres parades d'avets, recollir diners i comprar un equip de música per al local social. Ara aquestes dues o tres parades s'han convertit gairebé en un centenar i és, sens dubte, el punt de referència de començament del Nadal i l'esdeveniment socioeconòmic més important d'Espinelves. Heu de pensar que en funció de com caigui el calendari ens visiten entre 70 i 90.000 persones. Bé, i arribats aquí, jo què puc dir de la Fira de la Calandera de Molins de Rei, una de les fires més antigues i més importants de Catalunya? Una fira, com molt havia dit abans el regidor, ja va per la seva 166a edició i que espera rebre més de 300.000 habitants. Tal vegada, per poder dir alguna cosa sobre la vostra fira, cal anar als orígens i fer una mica d'història. La primera edició de la Fira de la Candelera va tenir lloc l'any 1852 i fou instituïda per la reina Isabel II, tal com es diu a la vostra web. Això m'ha portat a fer una reflexió. La vostra fira neix sota el regnat d'un Borbó, segueix amb un rei, Amadeu I de la Casa de Savoia, després ve la Primera República, més tard la Restauració Borbònica, la Segona República, la dictadura franquista, que sembla una lliçó d'història però no ho és, i altre cop els Borbons, de moment. Amb això, el que vull dir és que les coses autèntiques com la vostra fira perduren amb el temps, malgrat totes les dificultats, gràcies a la perseverança. Precisament, l'autenticitat i la perseverança són dues de les virtuts que ens distingeixen com a catalans i ens han permès de sobreviure com a poble, al igual que la vostra fira, durant temps molt difícils i encara amb nova força i il·lusió al futur. Un futur per a Molins de Rei, Espinelves i Catalunya, que volem sigui tal com el president Macià el va somiar, nacionalment lliure, socialment just, econòmicament pròsper i espiritualment gloriós. Repeteixo, moltes gràcies per haver-nos convidat i bona fira. Moltes gràcies, senyor alcalde. Abans de marxar, li agradaria fer una consulta gastronòmica. Vostè sap què és la curadella? Alguna noció té. Alguna noció té. El veig un home curtit i avesat, aquestes coses. És que aquí, a Molins, si no parlem de curadella, no parlem de la fira. Moltes gràcies. Si vol baixar i seure, podrà veure els infants, el Consell d'Infants. El nostre Consell d'Infants de Molins de Rei també opinarà sobre la curadella i sobre més coses. No us perdeu les seves cares. Endavant, vídeo. ¿La qué? No. Es un manjar, pero no sé qué es. No. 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 No, yo no sé qué es la curadella. Yo tampoco. Depèn de quina pinta tingués, perquè com no l'he vist mai. Si no saps el que és, el que porta, no sé, potser sí que... O depèn de la pinta també que faci. Ja. No. Bueno, no sé, sí, potser sí.
No sé si m'agrada. La prenda la olor. No. No. No tant. Jo crec que no. Potser, amb els ulls tancats. Jo no la provaria ni en broma. Segurament no. El més possible és que no. Menjar xurros. Entrepà amb salsitxes. Salsitxes, posem una cara. Un poquito caliente. No. Un salsitxa aquella. Posem una cara. L'arròs. Jo, les creps. És que estan molt bones, les creps. Les llaminadures que hi ha de vegades a les fires són diferents de les que hi ha a les botigues normals. Jo el que no recordo que me l'hagi perdut són les patates fregides. Que és la paradeta de llet. Aquesta llet està molt bona. Sí, en sèrio. Una coca que hi ha. Que és com... que porta la xocolata. I m'encanta. M'encanta. El menjar que no em perdo mai és el núvol de sobre. Mai. Sempre el compro. Nois, sé que molts esteu per aquí, nois i noies. Enhorabona, sou meravellosos. Demanem la presència a l'escenari de l'il·lustríssim senyor Joan Ramon Casals, alcalde de Molins de Rei. Un aplaudiment, sisplau. Sí, sisplau, espereu aquí. I demano també la presència a l'escenari del senyor Jordi Martín Figuerola, guanyador del 31è concurs de cartells de la Fira de la Candelera amb el cartell Llevaalls. La podrem veure. Senyor alcalde i el senyor regidor lliuraran al senyor Martín Figuerola una litografia i una reproducció dels gegants vells, en Miquel i la Montserrat. Moltes gràcies. Gràcies, senyor regidor. Senyor alcalde, si us vol quedar aquí per veure el següent vídeo, anem a veure aquests futurs Premis Goya, que també els tenim aquí, Els meus pares li agrada molt i la meva mare li encanta anar a la part de joieria. Jo crec que també que sí, perquè és molt guai. Jo no els hi he preguntat, però crec que sí, perquè sempre intentem estar i diem, si algú ens diu si podem anar a algun lloc, diem que no, perquè volem anar a la fira. Jo no en tinc ni idea, però suposo que sí. Els meus els encanta. Els meus també. A la meva mare li agrada més que al meu pare, perquè o sigui, la meva mare és més de tendes i coses d'aquestes. Sol que la meva mare és una mica fredolica i, té fred, però és normal. Sí, els agrada. Sí que ens agrada molt, perquè sempre que estem avorrits diuen anem a donar una volta per la fira i em m'agrada molt perquè estic amb la meva família. Només de l'aparcament i que hi ha molta gent quan camines. És que sempre posen paradetes al nostre bado, amb plantes, i m'agobia molt perquè quan tinc d'entrar a casa meva tinc totes les plantes damunt i llavors m'agobio. Llavors és com... Ai, vale, plata, ja t'he visto. La veritat, a vegades també perquè em comporto malament. Una mica de xutxes i alguna joguina o algo típic de fira o de Molins. Que les coses úniques. Les coses que no pots trobar en un altre lloc perquè és l'única oportunitat a l'any que tens per comprar. Jo, embotits i coses artesanes. Jo, formatges i flors. Plantes per l'hort urbà que tenim a casa i faria regals perquè alguns se m'han oblidat de fer els Reis, pues...
com cada any, en comptes de dir la Fira de la Candelera, diu la Fira de la Candelària, que és una mica bosa, bueno, sempre el tenim que corregir, però fa gràcia. Jo tinc una anècdota de l'any passat que em va passar que estava a la granja amb la meva germana petita i crec que va ser una cabra que estava parint. Quan va venir el president, el que era abans l'actual president de la Generalitat, el Mas, doncs em va fer molta il·lusió veure'l, perquè sempre el veies per la tele i saps, no sé, ja el veia allà. Això és veritat o no? Per una fira hi havia una paradeta d'aquestes de... que hi ha uns quadres per pintar, unes coses així. I llavors li vaig demanar tot el dia al meu pare si em podia comprar un, em deia no, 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 i al final m'ho va comprar i jo a casa estava super il·lusionat pintant el quadre i llavors el dia següent se'm va caure a l'estanteria i pues... Hola. Hola, hola, probando. No pasa res. No, home, no. M'encanta aquest xip. Encara no ha parat de la dona. Ha parat de la dona. Sí. ¿Repetim o què? Fantàstics, nois i noies, us espero veure després aquí i veure-les la cara ben a prop, eh? Donem la paraula, sisplau, ara a l'il·lustríssim senyor Joan Ramon Casals, el nostre alcalde. Joan Ramon. Molt bé, moltes gràcies, Lluís, sobretot, i benvinguts a tots els presents un any més en aquest tradicional pregó de la Fira de la Candelera, començant pel primer tinent d'alcalde, el senyor Xavi Pas, el regidor de la Fira, el senyor Ramon Sánchez, la resta de regidors i regidores de Molins de Rei, també els regidors que ens acompanyen de Sant Vicenç dels Horts, especialment també l'alcalde de Sant Climent del Llobregat, que ens acompanya moltes vegades, el senyor Isidre Sierra, també molt especialment l'alcalde d'Espinelves, el senyor Claveguera. Jo crec que a més avui agrair-te que estiguis avui aquí, però que a més sabem que ens acompanyaràs, eh? Jo crec que s'ha d'agrair molt durant tots aquests dies de la fira i el que també de... felicitar-te per la vostra fira, per nosaltres també venen 300.000 persones, però de 200 habitants a passar 80.000, realment feu una feina excel·lent, que del qual també segur que n'aprendrem. Igual que també estic convençut que la Fira de Candelera veurà finalment també, d'aquesta relació que feies, viurà finalment, veurà l'estat català. També membres especialment del comitè de la Fira de Candelera i felicitats a tots els que feu possible aquesta gran fira. També agrair molt, especialment també tots els membres del Consell d'Infants, els consellers i consellers d'Infants, per aquests vídeos que ens heu deleitat especialment, que jo crec que ens ha ajudat a tots a tenir una visió de la fira una mica diferent. I a més tinc la sensació que us heu passat molt bé gravant aquests vídeos, espero que hagi estat així. Bé, molinencs i molinenques, la Fira de Candelera és un dels moments més especials que passen cada any a la nostra vila i és el principal aparador i per al que se'ns coneix més arreu. La gent de Molins de Rei ens volquem amb la fira perquè ens l'estimem i hem d'agrair especialment a tota la gent dels pobles del nostre entorn que se la senten com seva i que realment mai fallen. Gràcies a ells la fira és també el que és. Però la fira també és un signe d'identitat de Molins de Rei, amb els valors de la fira, que són des del seu inici, que és fer avançar la societat, que és amb els valors de la feina fer avançar la societat cap a la justícia social. La Fira de Candelera, des dels seus orígens, ens va ajudar a ser referents de la comarca quan en aquells moments la base econòmica de tot el nostre entorn era l'agricultura. Jo, passat els anys, el que estic content també és que la Fira ens segueixi ajudant a ser referents també en el nostre entorn, també en aquells valors que feia referència abans, en els de la feina i en els d'avançar en la justícia social. Perquè crec que és una cosa que hem d'estar orgullosos i que l'hem d'explicar i l'hem de conèixer clarament tots.
Y es que Molins de Rei, en aquests moments, som de les ciutats de Catalunya on en els últims anys s'ha reduït més l'atur. També som la ciutat de Catalunya on es dediquen més recursos socials per nombre d'habitants. També som la ciutat on hi ha l'índex més des de la ciutat de Catalunya on hi ha l'índex més baix de risc de pobresa i també som la tercera ciutat de tot Catalunya amb menys atur i la de menys atur de tota la comarca. Això no és mèrit de l'Ajuntament, sinó que és mèrit de tota la gent de Molins de Rei i per això crec que és bo que en moments com el de la Fira, que també ens ajuda a fer-ho possible, siguem capaços de conèixer-ho i de reconèixer-vos-ho a vosaltres. Bé, continuant, també ara mateix, jo el primer tinent d'alcalde, el Xavi Paz, venim de la concentració que es fa Unió de Pagesos en aquests moments a la nostra vila. I el fet de que sigui avui, no? Que avui justament aquesta concentració, el mateix dia que fem el pregó de la fira agrícola de referència segurament del país, pues, bueno, és una casualitat, però és veritat que també ens va bé i hem aprofitat també per animar-los a venir la setmana que ve. Aquesta marxa pagesa, com és la pròpia fira, ens recorda quan era Molins de Rei en els seus inicis. Per exemple, un record estricte és quan Molins de Rei, la gent de pagès, per vendre els seus productes a Barcelona abans, feia parada i fonda a Molins de Rei, i justament és el que avui fa Unió de Pagesos a la nostra vila. Ahir el ple de l'Ajuntament vam aprovar per unanimitat una moció per donar suport en aquesta marxa que es diu Per la dignitat pagesa, que sobretot el que fa és reivindicar el gran valor i aportació social que fa la pagesia al nostre país, que se'ls pagui el preu just per la seva feina i, a més, que es dediquin més recursos en aquest sector. Si volem que la fira duri molts més anys, hem d'estar al costat de les seves reivindicacions i per això avui els acollim i hem assistit. Dit això, ja passo a presentar en el pregoner, que m'han dit que està arribant, i esperem, segur que arribarà, però en tot cas he d'explicar el per què l'hem triat. És el carrer Lejalde, com molt bé ha explicat abans el regidor de la fira i tots coneixeu. És una persona nascuda en el País Basc, però que té realment uns vincles molt, molt importants i molt forts amb la nostra vila. I té una casa i ve sempre que pot i la feina li permet, i a més podríem dir que la seva filla és molinenca i per tant passa totes les estones que la seva vida i la seva feina li permet. Molins de Rei, hem de reconèixer que és una vila molt relacionada amb el món de les arts escèniques, especialment de grans actrius, segurament de les millors de la història del nostre país, des de la Xirgo, passant per la Sílvia Bel o l'Estel Soler. Però també és una vila que també tenim altra relació i també amb grans actors. Avui mateix tenim una presentació amb el Lluís Posada, que no només és un gran actor, sinó també és un gran dels dobladors del nostre país. I n'hem de ser conscients, també podríem dir altres noms com l'Arnau Armengol o la Montse Riber, etc. Per tant, realment el cinema a vegades no ens donem compte i forma part també de la nostra vila. I el carrer Lejalde suma, i suma molt, com a persona que s'estima Molins de Rei i que, com molt bé s'ha dit, sempre que pot ens anomena fins i tot en els moments més importants de la seva carrera, en els seus moments de màxim reconeixement. Per tant, Carra, moltes gràcies. Encara és un dels millors actors de l'estat espanyol, amb una trajectòria envejable. Ha treballat amb els millors directors del moment i té una filmografia de grans pel·lícules. No les puc dir totes perquè estaríem molta estona, però bueno, jo personalment anomenaria des d'Airbag, Acción Mutante, Año Mariano, que per cert la va fer amb la Sílvia Bel, o també La Lluvia. I també altres més recents, com 100 metros, Embarazados, etc. Fins també, com no hi tots coneixem, els grans èxits que han sigut Ocho Apellidos Vascos o Ocho Apellidos Catalanes. És el guanyador de la majoria de premis que hi poden haver per un actor en aquest país, i especialment de dos Goyas. Però el millor d'ell és, i és el que realment, el que sobretot el que el volem que estigui aquí i realment coneixen, és sobretot el que és una persona senzilla, el seu gran sentit de l'humor, que sempre és una persona realment propera i que a més tots aquests èxits, tota aquesta il·luminació, aquesta gran estrella, per dir-ho d'alguna manera, no l'ha canviat absolutament gens, i nosaltres quan el veiem per aquí Molins de Rei segueix sent aquell càrrec que vam conèixer fa 17 anys. Per tant, és el pregoner perquè és una gran persona que s'estima molt Molins de Rei. I jo sobretot tinc aquí deleit de veure aviam què ens portarà aquest pregó, perquè ja m'imagino
una nueva película parlant dels buits cognoms molinencs, que en tenim de sobres, de 8 cognoms molinencs, podríem fer una gran llista, i ja en veig allò, la gent justament menjant coradella, corrent davant del camell o al carre, fins i tot fent de garrofa o de pallanga, que segur que s'hi atreviria, o fins i tot fent ballar els gegants. I sobretot, si féssim aquest buit de cognoms molinencs, el que segur que trobaríem és el carre passejant per la fira i fent un bon tas a la fira de vins. Per tot això, us deixo amb tots vosaltres amb el pregoner. Perdoneu. Perdoneu, però és que tenim un problema, perdona. M'estan dient ara que és que no ve. Que no ve, que el carre no ve. Perdoni, com que no ve? Però si ell sabia que era ara, no? Toca ara. Perdoneu, Sí. No fotis, jo no he preparat res. Com que no ve, però qui ve? Qui ve, el Quincoldo? Què apellido? On està el carre? Sisplau, va, digue-li. Que ve el Coldo, que farà el pregó el Coldo. Que farà el pregó el Coldo, què fem? Vale. Tira. Perfecte. Buscarem el Coldo. Una pregunta que sempre he volgut fer tota la vida. Por favor, hi ha algun Coldo en la sala? Coldo! Un fort aplaudiment. ¡Yepa! Oye, disgusto grande tengo. Tengo un disgusto enorme. Carra no va a poder venir. Y me llamo allí a la noche. Oye, Coldo, tienes que ir a dar el pregón. ¿Qué pregón ni qué hostias? ¿De dónde te tienes que ir tú? Joder, que estoy haciendo ahora que última hora me ha salido y se la había olvidado. ¿Qué tengo que hacer yo? Pero pues sí, estoy en Gran Sol pescando. Además, teníamos una temporada, estábamos teniendo mucha suerte cogiendo gulas. Pescamos igual pescamos 300 kilos de gulas. Digo, ya no me vas a joder aquí con toda la faena y me tengo que marchar allí. Y además allí no me conoce nadie. Y dice, ven, vete tú, que a ti les caes mejor tú que yo. Digo, pero si no me conocen de nada. Pero ¿cómo voy a ir? Total, que oye, vaya mal tiempo. Oye, tenemos climas parecidos. Y cogí, venga, todo estribor, pam, le metí al Sabino todo el velero y ahí tengo atracado en la piscina, debajo de la escuela Estel. A ver, he dicho el barco, no he dicho que ha atracado un banco, he dicho que el barco tengo aparcado, joder, para Ciudadanos aparcado. Así que disgusto grande tengo, porque yo qué vivencias puedo contar. Por otra parte entiendo la martingala que me ha hecho el otro, diciendo, oye, mira, allí todos los que hablan delante del pregonero ya pregonan todo, luego ¿qué le queda al pregonero por decir? Así que menuda papeleta tengo una papeleta también. Tengo, me ha dado una chuleta, porque me ha dicho cosas que quiere que diga, caso en la mar. Verme yo en estas también, Bueno, a ver. Venga, a ver qué dice. El asador de alcachofas. Bueno. El asador de alcachofas. Es un Euskadi, no habíamos visto en la vida. A mí cuando me enseñó, dije, oye, quiero uno de esos. Y este año, que me mande uno. Son unas parrillas, bueno, que os voy a contar a vosotros, que ya sabéis. Hizo pasar alcachofas, porque ahí las alcachofas, la gente es que son la leche. Estos vascos son todavía muy primitivos. Cogen y van quitando pipi, van quitando cacharras y luego y solo hacen el corazón. Coño, alcachofas se come todo lo que se puede comer. Entonces, eso pasar las alcachofas, es acojonante esa parrilla, y luego le das la vuelta por un lado y la otra. Bueno, eso es una maravilla. Y, escucha, y si encuentro pavesugos, también voy a coger pavesugos para hacer. Es un cospolo, que son así, unas parrillas. Bueno, me ha dicho que hable de las alcachofas. Está un poco loco. Alcachofas, él tiene una devoción especial. A, porque sabe que son buenas para el hígado. Y B, porque Alfred Bofill, le hizo un cuadro con una alcachofa gigante. Ahí está puesto en casa. Caso en la mar. ¿Cómo sois aquí? Estáis muy locos, Bueno. Vamos a ver. Reiterar las disculpas. Este tiene una letra de mierda, y me manda esta chuleta asquerosa. Reiterar las disculpas, que he hecho mal. Si no he hecho nada mal. Chuleta, pregonero. Vale. A ver, él quiere que haga el pregonero de verdad. A ver, el pregonero de verdad es una alcachofa a hacer. Esto, a ver. El pregonero de verdad es por orden del señor alcalde, se ha de saber. Eso no mejoráis. Eso ya. Pues que la fila es el 3, 4 y 5 de la primera semana de febrero, ya está dicho y hablado. Ya sabemos, 5.000 metros lineales de puestos y paraditas, 80.000 metros cuadrados
bueno, de todo el pueblo implicado, eso. El pueblo implicado, eso quiero hablar. Carra tiene el culo pelado, pero pelado de ir a eventos, festivales, historias, en los que el pueblo se ve secuestrado por el motivo. ¿La vais a entender bien? Yo creo que cuando se hace una cosa, el pueblo debe ser implicado y debe estar beneficiado. Estoy harto de ir a festivales, me da igual, no voy a decir nombres, que luego sale todo en internet. Y dice, no, Navia, pero te he venido con la martingala. Es Koldo. Koldo puede decir lo que quiera, es un personaje. Entonces, vas a sitios y dices, oye, un festival, prensa acreditada, japoneses, chinos, somalíes, gente de Oceanía vienen, la de Dios. Pero ni un puto pueblerino del pueblo en la silla. Después se cogen hacen sus cosas en Dogami, casa de Saed, sus catering, sus motorhome, pim, pom, pan, aquí lo comió por lo servido. Gran festival de no sé qué, el pueblo no se ha enterado, el pueblo no se ha beneficiado. Rentabilidad social de una hostia de estas que hacéis aquí, que eso es maravilloso, ya os contaré por qué. ¿Eh? Es que el pueblo está implicado, A, y B, que el pueblo está beneficiado, B. He dicho B dos veces, perfecto. ¿Eh? Eso es muy importante. Estoy harto de estar en eventos y sobre todo, Carra, bueno, en los que, oye, esto es un cachondeo. Esto se da en Alfaz, en el pueblo que sea, y el pueblo no se ve. El pueblo ni se entera que ha habido una semana entera. Me da igual que sea de cine, que sea de motores, de coche o de canicas. Bueno, eso quería decir. Las primeras impresiones de Carra, eso de las alcachofas, me ha llamado la atención. Pero Carra ha tenido muchas impresiones raras. Al principio, cuando llegó, se le cayó, se le congeló el corazón. Dice que estaban, no sé si era en la fila, pero creo que era la fiesta mayor así, y estaban en una plaza, que le llamáis la Plaza de la Creu, ya sabéis vosotros, y estaban ahí haciendo castillos con personas. Eso le llamó mucho la atención. Porque esos castillos, eso es muy caliente, es muy humano. No como todo el resto del mundo que hace castillos con piedras. Sobre todo Castilla. Castillo, Castilla, ya sabéis. Entonces, este se quedó muy flipado. Dice, tiribí, tiribí, tocaron, ta, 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 empezaron a subir, pam, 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 y el último una chavalica pequeñita, la Chicheta. Vale. Hijo, vale, bien, pues ya está, perfecto. Ahora esto te va a desmontar y aquí la fiesta y... Claro, Carra entonces tenía la hija que tenía un año y estaba pues... Pues estaba pues con John Jordi en Mallorca, con Jordi yo, con el otro, estaba pues con amigos, con el Luis Martínez Bruno, con el Aldazón, todos chaval, con chavales pequeños también. Y dije, bueno, y aquí y empecé a mirar así alrededor y dice, hostia, Camp Mayor, el Arroctor, el Estanco, lo de... Movistar que tenía el copiloto, el amigo Martín, maravilloso, el Apache al lado, y la caja, pero ¿y aquí bares? Esto para un vasco es horrible, pensó. Yo tengo que vivir aquí, esto va a ser horrible. No tienen casco viejo y no tienen bares. No sé si habéis dado cuenta cuando está, oye, Pamplona, Gasteiz, Bilbao o Donosti, si vas al casco viejo, cada dos metros hay un bar. Pero claro, si no tienes casco viejo... Y en la calle Mayor, ¿cuántos bares hay? Entonces él dijo, yo aquí voy a morir. Esto va a ser horrible para mí. Las alcachofas le gustó, los castillos también, pero los bares, con eso, un vasco, me cago en la mar, un vasco sin bares no puede vivir. Bueno, todas las gulas que pesqué ayer he traído para comer luego. Así le echamos un poco al pirriqui, pero da igual que sea vino, cava, lo que toméis aquí, chapa no. En fin, voy a seguir. No, no me quiero extender mucho tampoco, pero como se han extendido los de antes, parece como que estoy obligado. Bueno. Exacto. Si el pueblo no se implica y ni se beneficia a cascarla con las filas de estas. Habéis tenido suerte con los políticos y con las personas. Os voy a decir por qué. Carra quería que hiciera el pregonero y no me da la gana, sino que haya venido él. Pero Carra dice, estamos perdiendo los cesteros. Estamos perdiendo pregoneros, estamos perdiendo esa persona a la que dices, oye, hazme un filtro de amor porque quiero tener sexo sano con esa señorita. Todos esos saberes se han ido perdiendo. A medida que evolucionamos, involucionamos. Cuando no había móviles, yo sabía, me cago en la leche, el número de teléfono de toda la cuadrilla y de las novias. Mayormente el de las novias. Y sabía el de la familia. ¿Me entendéis? Menos el del rector de la universidad, yo sabía el número y tenía de memoria. Ahora tenemos móvil, pero tenemos memoria. Estamos haciendo una barbacoa en el monte, me cago en la leche, se van las golondrinas. Oye tú, ¿de dónde ha salido esa jirafa? Se van los leones, se van los pájaros, se van los reptiles. Y dices, pero ¿y por qué se va todo el mundo? Y luego te viene a ti el tsunami o el terremoto, como le llamen. Hemos perdido hasta el sexto sentido buscando un séptimo. Por eso es importante. Es importante saber que hay que ser, fíjate, Carra es rojo. Pues ya soy de PNV.
Yo soy más conservador. Yo soy católico, apostólico, romano. Él no quiere saber nada de curas. Pero es importante conservar. Os extrañará que Carra me diga que diga esto. Es importante conservar. Es muy importante coger unos panos del siglo XVII o del XIV y hacer un camello y montar ese camello y retrollevarnos a aquellos momentos y sacarlo ahora. Lo más importante que dice la fiera no son ni los árboles ni las leches, no, lo más importante que dice la fiera son los 166 años de fiera que tenéis. Cuando un pueblo ha mantenido eso durante tantos años, eso, habéis tenido suerte con los políticos. Digo, yo conozco a Víctor Puntas, a Iván Arcas, conozco también a este fenómeno, les he conocido a todos, con todos ellos he tenido que tratar. A todos les he dicho que aquí estuvo el oro de Cortés, y que aquí había un señor que era Fray Bartolomé Las Casas, que era el primer defensor de los derechos humanos de los indios, cuando el gran cabrón Colón fue allí, y a mí me dijo el periodista, oyes, ¿tú vosotros por qué decís colonización, descubrimiento? No es lo mismo, no es lo mismo descubrir que conquistar. Digo, pues nosotros llamamos el descubrimiento. Dice, descubrimiento, hostias. Descubrir es ir buscando setas y decir, ahí va, mira, una guibila urdiña. Conquistar es ir a por la guibila urdiña. Y eso es lo que hicieron. Pues bueno, plazas, monumentos a Colón y en todo el puto mundo. A Bartolomé Las Casas, que fue el defensor, que dijo que los indígenas no eran, no digáis indios que se mosquean, no eran animales, a la reina. Fue Bartolomé Las Casas, de aquí de Molins, me ha dicho un historiador. Y el oro de Cortés estuvo aquí en Monís. O sea, llevéis muchos años viviendo y esta fira, hace 166 años, en el 1851, seguro que había 500 pueblos de Cataluña que tenían esta fira. La diferencia de vosotros y de ellos es que ninguna otra fira se ha mantenido durante 166 años. Eso es lo importante. Y esto es conservador, por eso estoy aquí, del PNV, para poderlo decir. Conservar el camello, la fira, eso hace a un pueblo, eso hace importante a un pueblo. Seguir evolucionando a la vez que no perdemos cosas importantes, porque estamos perdiendo lo mismo que ganamos. Es quitar y poner, avanzo un poste, me crece otro, avanzo otro poste, me caso en la mar. Al final toda la sabiduría se va perdiendo. Lo que habéis tenido entonces es suerte con los políticos, y los políticos habéis tenido suerte con los pueblerinos, con los parroquianos, con los molinencos. Porque si el año que viene decís, Ramonet, si el año que viene dices, oye, como esto, pues no hay fira, te matan, te cuelgan. Así que esto ya no para. Seguiréis siendo los más veteranos, seguiréis los decanos de una fila a nivel mundial, mundial. Y eso, de los castillos humanos, eso espectacular. Voy a ver qué más dice este. Evolución, involución, revolución. Eso ya he dicho. Venga. Bueno, pues un último punto. El asador de alcachofas he dicho también. Aquí viene lo de reiterar las disculpas por su ausencia y que perdonéis las torpezas de mi presencia. ¡Qué cabrón! Y sobre todo, seguir siendo personas. ¡Aupaí! Molins de Rey first. Molins de Rey first. Yo, tengo una cosa que tengo, es que es una hija. Y mi hija sueña en catalán. Mi hija habla castellano perfecto y sin acento catalán. Y si lo tuviera, maravilloso también. Pero, caso en la mar, tengo una hija catalana. Y entonces yo os quiero. Os quiero, os digo de verdad. Yo construiría, bueno, yo coldo, porque si no en internet luego me crujen. Construiría un túnel de Molins de Rey a Bilbao. Y crearía Euskaluña. Euskaluña porque somos dos pueblos. Si tenemos el mismo clima. Hoy he llegado aquí, oye, como en casa. Gris, pocos bares, sí, pero gris, desabrido, destemplado, cayendo la de Dios. Digo, estoy en casa, joder, me voy a sentir a gusto. Entonces, a la cría mía pequeña le gustaba jugar a espías, porque a mí siempre también me ha gustado la fantasía. Y le hacía un carné que tenía media ikurriña y media señera catalana. Y era carné de Euskaluña. Y ella era una super espía, Estepa Negra, y jugábamos a los detectives. Pero creo que se podría hacer un túnel. Creo yo, Coldo el arranchale. Podríamos hacer un túnel y ya está, y por debajo, sí, bueno, oye, dentro de poco así, pum, ya está. Si dentro de poco nos vamos a teletransportar, podemos ser independientes si queremos con Washington. O con Washington ahora no es el momento para independencias.
Bueno, un beso gordo. Gora Euskadi, visca Molins de Rei, visca Cataluña y gora Euskaluña. Auténtico, auténtico, Carra. Verdades como puños, inimitable e intransferible. Nosotros también te queremos mucho. Gracias, sigue, vosotros. Sigue viniendo siempre por aquí, por favor. Coldo o Carra, os queremos a los dos. A Coldo le da menos vergüenza decir lo muy contento y orgulloso que está aquí Carra. A él le daría más vergüenza. No te vayas, no te vayas. Demanem, sisplau, el il·lustríssim senyor Joan Ramon Casals, alcalde de Molins de Rei, senyor Ramon Sánchez, regidor de Fira, i els portaveus dels grups municipals de l'Ajuntament de Molins de Rei, si poden pujar a l'escenari, que farem lliurement uns regals pel senyor Pregoner. A Ramoner lo voy a canear. Sí, ¿eh? Ahí lo tienes. Ahí lo tienes. Bueno, bueno, bueno. Es faran el lliurament de la Font de la Vila, una litografia i un ram de flors. La cura d'ella no... Muchísimas gracias, amigos. Con vecinos. Aprofitem el moment per fer una foto col·lectiva i ara demanarem, si voleu baixar, ens quedem només amb el senyor Pregoner, perquè ara sí que demanarem, un cop feta la foto, que els nois i noies del Consell d'Infants que es vagin preparant, perquè volem que pugeu i poder-vos fer també una foto amb el senyor Pregoner. Si de moment voleu baixar la resta, sisplau, ens quedem amb el Coldo Carra. Carracoldo. I sisplau, els nois i noies, animeu-vos, pugeu aquí, sisplau. Aquí veniu, molt bé, molt bé. Un aplaudiment també per aquests artistes, que també ho són. I el futur relleu de l'Ajuntament. Ja ens poden pillar preparats, ja. Molt bé. Déu-n'hi-do, per aquí, per aquí. Passeu, passeu aquí. Ja hi surten bé, ja hi caben. Moltes gràcies, entranyable la imatge, Gràcies, nois, moltíssimes gràcies. No marxeu, no marxeu, que crec que volem fer una foto col·lectiva també amb el senyor alcalde, senyor regidor, portaveus dels grups municipals, farem una amb els nois, amb el pregoner. No baixeu, no baixeu encara. Una tots junts. Que se queden, que se queden. Caleu-vos aquí, tots a dalt. Foto conjunta. Bé, estem a la recta final del pregó de la fira, ara mateix a l'escenari doncs, tots els nois i noies del Consell d'Infants.
amb les autoritats de la vila, amb Carles Lejalde, pregoner, i amb en Lluís Posada també, acabant de fer les amb aquestes fotos, fotografies. Posarem fi a l'acte, us anunciem que a l'entrada del Foment Cultural i Artístic podeu prendre una copa de cava i coca de la Candelera i les gules del Norte que hagan falta. Moltes gràcies a tots per haver vingut i molt bona fira a tothom. Doncs fins aquí el pregó d'obertura de la 166a edició de la Fira de la Candelera. Amb aquesta fotografia col·lectiva s'acaba aquest pregó on els nens també han sigut protagonistes, perquè el